Bé, hola a tots. Avui des de Vèrtic la idea és presentar-vos la nova gamma de jaquetes de la gent de Millet, en concret la Trilogy. La Trilogy és una jaqueta que té una inspiració una miqueta retro i és un homenatge al seu aniversari. Aquesta gent de Millet, com no, fent les coses per durar, agafa el millor gore existent ara mateix en el mercat. És una novetat d'aquest any, és un gore que es diu Pro. El que té aquest Gore-Tex de particular és que ens dona un 20% més de transpirabilitat que el que coneixíem fins ara. Però no és això el que vull explicar d'aquesta jaqueta. Aquesta és una jaqueta amb detalls molt importants. Per exemple, porta una caputxa prou generosa perquè a dins ens hi entri perfectament el casc, de manera que ens dona llibertat de moviments, i l'obertura és prou important com per tindre una visió més que panoràmica. Ens permet veure a banda esquerra i dreta amb molta facilitat. Més detalls de la jaqueta. És una jaqueta que a la seva part interior porta una obertura molt generosa, de manera que ens permet ventilar perfectament i eliminar suor. Més detalls d'aquesta peça: butxaques altes, termosellades. Si sou observadors veureu que estan molt ben acabades i a més són 100% estanques, van completament sellades a la seva part interior. És una jaqueta que la part de darrere és una miqueta més llarga que la part de davant. Això ens serveix per defensar-nos de manera clara l'espatlla i l'esquena. I més detallets, per exemple, els seus velcros a la zona de punys. Són uns velcros que estan completament integrats dins del teixit i és impossible arrencar-los. Bé, Trilogy, jaqueta de la gent de Millet, feta en Pro, i que a més nosaltres des de Vèrtic fem una promoció fins a final d'existències més que interessant. Quan vosaltres compreu una jaqueta com aquesta, amb aquest nivell d'acabats, nosaltres us obsequiem amb una peça com aquesta feta amb Windstopper, una peça amb 3 butxaques força tècnica, amb ajuste a la part del coll i que ve incluïda amb el preu. D'acord? Bé, Trilogy, jaqueta presentada i, com no, obsequi per a tots els bons aficionats a la muntanya. Ens veiem, fins una altra.